Oh, molt bé. Té algunes diferències, però aquest és del 2009. Oh, molt bé. Que la geometria canvi una mica. Sí, hi ha alguns acabats, però acabats allò de polits. Però és pràcticament igual. Breu? Com? I breu? De què? Geometria, és una cosa que... Ah, breu, 400 euros posat a casa. Sí, aquesta va... Bueno, aquesta m'ha costat 200 euros sense pintar. La vaig fer pintar a Múrcia. Estava al llit. No sé, m'agrada molt de calor avui. Avui he dormit al sofà. M'has quedat dormit i mira la tele. Amb el teu empotitzador va tancar la tele. Què estàs veient, l'Olimpiada? A les 10. No, estàs mirant una altra cosa. Ah, allò de les tetes i les coses de l'estiu. El xat, sí. Tu què penses, que veus això o què? No, ahir estava mirant allò, investigació criminal. Navi, investigació criminal. Comencem bé. Tu procura que et forci molt gros. Ja.
s'ha pujat ja. Thank you.
bé, macho. Bésame, que quieres sentir tus labios pegaditos, algo así. Lluvia cae. Sí, tío, va a ser genial. Sí. Pues no, tumbad, ¿eh? Ya veus.